15 de febrer, res més a fer que... 15 de gener. Ai, 15 de gener, res més que anar a sopar fora. Però per la Rush Week no faci falta, no passa nada. It's funny how they still have all those. Avui toca entrenament de sèries, toquen 10 minuts d'escalfament, 4 vegades per 2 minuts ràpids més 2 minuts suaus i llavors 10 minuts de cool-down. Tinc moltes agujetes d'ahir al gimnàs, moltíssimes. Aviam què tal van aquestes sèries. La veritat em fa bastanta mandra, em fa una mica de fred, però s'ha de fer i no passa res. Ready to go. La raça que fa, el vent que fa, crec que m'he de replantejar on fer les sèries perquè anava a fer les passets, però fa molt de vent. Bueno, molt de vent, fa bastant de vent. Ai, no m'agrada això. Veus, ja està. Ja estic amb els 10 minuts de cooldown. Que m'ha fet tanta mandra que me feia. I ja està fet. Primera setmana superada, primera setmana de tornada a la rutina feta. M'ha passat super ràpid, però a la feina sí que ha sigut una setmana de molta feina, de feines que no surten bé, però molt contenta de tornar a estar a l'oficina. Quan vaig estar a casa vaig estar 2 setmanes teletreballant i no sóc molt fan de treballar des de casa. Per tant, tornar a l'oficina, estar amb els meus companys, m'ha encantat, està superbé. I ara me toca anar a la biblioteca perquè tinc que acabar algunes coses d'uns documents que estic preparant i per tant ara m'aniré cap allà i aviam si ho puc deixar enllestit. De Nadal encara tinc un Sony Angel per obrir perquè em va donar per regalar Sony Angels a tothom i vaig obrir-lo ara, a veure què me surt. Anem a veure, és d'aquests de les fruites. I m'agradaria que em toqués o la cirera, o la maduixa, o el raïm.
Ai, em sembla que no m'agradarà. Pel tacte no m'agrada gaire, em sembla. Una pera, poma. No sé què és. Sí, és una pera. Ai, doncs és mona. No, sí que m'agrada, sí que m'agrada. Sí, m'agrada el color verd. Ai, és moni. Sí, me'l posaré en el portàtil. Bueno, ja està. La veritat és que he deixat enllestit el que havia de fer i estic contenta. I res, i ara cap a casa a dinar. Són quasi les 4 de la tarda. Ja està. Bueno, demà està tot cancel·lat, demà estem amb alerta vermella i no hi ha botigues obertes, no funciona el transport públic, no hi ha universitat, a les oficines. Bueno, els altres dies ens han dit a la feina que hem de treballar des de casa i jo avui ja he començat a treballar des de casa perquè aquest matí ja quan m'he aixecat feia molta tempesta i tot i que ara està bé, no plou ni fa vent tampoc. Però sembla que sí que això és... això és per demà al matí, Ramon. Però, joder, 165 km/h és una barbaritat, no? So, aquí està Irlanda, aquí està UK, aquí està la tormenta, suposo. És que no sé què és això, però bueno, aquí està la part més fosca i nosaltres estem aquí i s'està acostant. Si això és per demà, dia 24 a les 7 del dematí. Vaig a l'Interesport a mirar si m'ha comprat unes bambes per la mitja marató de Barcelona, que, o sigui, només queden 3 setmanes i me'ls hauria de comprar ara ja per començar a estrenar-les i que se m'adaptin bé en el peu i tot. I l'any passat les que em vaig comprar, me'ls vaig comprar aquí a l'Interesport i a veure si he trobat unes que m'agradin, a veure què trobo.
Bueno, me'n vaig sense bambes perquè no estic convençuda del tot i crec que vindré després amb en Ramon i que m'ajudi ell a decidir. Tenen una altra botiga també, però no tenen tantes bambes com aquí. Així que a veure què farem. Actualització sobre la tormenta. El dijous al vespre i en Ramon ha de marxar a treballar perquè li toca fer torn de nit, per tant passaré la nit sola a casa. En aquell moment no li vaig donar massa importància de dir, bueno, pues, estarem a la nit separats, però no passa res. Però quan va començar a fer-se tard i de nit i que tot és fosc i realment no veus res del que passa a fora perquè són molt fosques les nits i comences a sentir la pluja i el vent que cada cop va a més, allà sí que vaig tenir un moment de dir hòstia, ojo, saps? Mal rotllo. Però, bueno, jo me'n vaig anar a dormir, sabíem que a la nit, o sigui, durant la matinada, durant aquella nit, era quan s'esperava el pic de la tormenta i sí, i a les 2:30, 3 em vaig despertar pel soroll i vaig mirar el mòbil, vaig veure que eren, no sé, les 2 i pico, quasi les 3 i un vent que bufava molt heavy, o sigui, molt, unes ràfegues però molt bèstia. I el llit està a prop de la finestra, o sigui, tenim una finestra gran i notaves, no sé, tenia una sensació com que el vidre anava a petar. També, o sigui, no tenim cap arbre així gran a prop, però sí que hi ha arbres, hi ha arbustos al jardí i tal, i jo tenia molt la paranoia de dir, com hi hagi algun objecte volant per aquí al jardí i em piqui a la finestra, o sigui, bueno, comences a entrar en paranoia perquè el vent és constant. I em vaig aixecar i me'n vaig anar al sofà, vaig agafar tota la roba del llit i me'n vaig anar al sofà perquè el sofà no està tan a prop de la finestra. I aquí ja vaig començar a enviar missatges a en Ramon, en plan si estava despert. I bueno, i estava flipant amb el vent i fins que ja em vaig quedar dormida, no sé, potser anant cap a les 4 i pico o així. I jo pensava que ja, no sé, jo tenia moments que pensava ja està, ja va fluixant. I jo anava pensant en que ja anava fluixant i per tant ja estava passant el d'això i això em va anar com tranquil·litzant. Però em sembla que els pics més alts van ser cap a les 5 o les 6 del matí. A Galway, on vivim, va haver-hi el rècord de 183 km/h, molt heavy. I bueno, l'endemà em vaig aixecar, sí que els arbustos d'aquí al jardí estaven tot caigut i tal, però teníem llum, jo vaig poder treballar des de casa, tot estava bé, però clar, a la que em vaig connectar a la feina per començar a treballar i veus el Teams i els xats i tal, i veus molta gent que no està connectada, i bueno, vam començar a saber que hi havia moltíssima gent sense llum a casa, companys de feina, bueno, clar, ens vam començar a escriure entre tots, en plan si estàvem bé, i tothom el mateix, o sigui que a la nit, o sigui, no vam dormir de que la gent, clar, es despertava del soroll, el grup de WhatsApp del gimnàs també escrivien missatges, en plan tothom està bé, bueno, va ser heavy, però bueno, després vull dir, ja està, o sigui, el més destacable és això, de que molts arbres caiguts, molta gent sense llum, i res, avui torna a fer un dia amb molt de vent, a més fa molta fred, o sigui, sí que aquest cap de setmana ha fet moltíssima fred. Crec que el vlog s'acabarà aquí. Aquest ha sigut doncs el meu mes de gener de tornada a la rutina, de tornada a Galway. Si us podeu subscriure al canal em fareu molt contenta, si voleu donar-li like també. I la setmana que ve tindreu un vlog de com és una setmana amb mi preparant la mitja marató de Barcelona. I res, que us veig en el pròxim. Adéu! Tornem a estar aquí. És que abans m'he gravat dient que tornava aquí amb tu perquè m'ajudessis. Quines t'agraden més, a tu?
A mi les Cucé. Crec que es diuen Cucé, no? És que no sé com es diuen. Bueno, a veure. Una S. Com ens agrada, la roba d'esport. És com la roba Under Armour per mi. Decisió presa, Bueno, ja tinc bambes. Si voleu veure quines he agafat, aneu al meu Instagram i veureu quines són.